taller el intentarem focalitzar en una part teòrica molt petita, perquè no ens donarà per molt. Farem una pràctica i després podrem atendre preguntes, qüestions, el que creieu. Soc Josep Jordan, com bé us han comentat. Avui aquí sento ser de Terrassa, tot i que soc egarenc. Em fa molta il·lusió estar a l'Ajuntament, en serveis socials, molta il·lusió en poder participar. Ens ho vam agafar bastant encoratjadors perquè el que fem, fer d'una pastilla molt petita per explicar-la, s'hi han comprimit molt uns criteris i espero que disfrutem. Si algú s'avorreix, s'adorm, necessita un boli, més paper, qualsevol cosa, aixequeu la mà, estem a casa, cap problema. I bé, Francisco. El meu nom és Francisco Javier Araujo i aquest ha sigut el primer conflicte dels que treurem sobre la taula aquest matí, quan la companya no se'n recordava. A mi em va semblar també molt divertit vindre a donar una xerrada a persones que treballen a serveis socials des de l'àmbit de l'administració, perquè jo estic a l'altra banda. Jo treballo a una residència gent gran i normalment soc dels que truco demanant coses, també. Amb la qual cosa està bé tindre i compartir estona amb les persones que estan a l'altra banda i tenen un altre punt de vista diferent. Com ha dit el Josep, la idea és treballar una miqueta a diferents habilitats que podem fer servir a l'hora d'enfrontar-nos als conflictes del dia a dia, d'aquests que no en tenim mai. I per començar volem posar-vos una mica de deures, perquè aquí la idea és que treballeu. Penseu, i per això els papers i els bolis, i deixeu per escrit algun petit conflicte que heu tingut aquesta setmana. Aquest significa que no tens cap o que tens molts? Escolleix un, llavors és fàcil. Preguntes tècniques, se'ns escolta allà? Aquí crec que sí. L'heu escoltat amb ell? Es diu Maria Antònia. Doncs intentem cridar una mica més, tot i que els atrezzos no són els que ens imaginem. Imagineu que tenim amplificadors magnífics i pugem els tons, si no, no arribem. Queixeu-vos, quan no arribem, ei, no escolto, sí? Vinga. Repetim, el que us estem encarregant és que deixeu per escrit un breu rellat d'un petit conflicte que hagueu tingut aquesta setmana. Dos línies. Conflicte amb una persona, si pot ser. 3 notes que us desperti i us porti a aquella situació, com es va viure, o 3 notes. Amb la meva sogra, amb el meu sogre, un detallet, un petit conflicte. Si algú no ha tingut cap conflicte, en tenim a la motxilla. Hem portat uns quants. Sempre conflictes, objectius, creences, valors, tenim de tot. Tu mateixa? Que t'importi. Inclús s'accepta el de amb un mateix, que aquests són divertits. Ja els en deixem a part. No s'hi val copiar, perquè a vegades la gent se'ls copia i després canvien de vida, tenim problemes. Si algú té un film, el penjaré aquí. Sí? Ho tenim? No? No en tens cap? Tienes temes, colors, com t'agrada? Està bé. Sí. Ja, ara. Imagina que fossis ràpida. Més senzill. Fes com si ja el tinguessis. Ja t'ha vingut? Me quitan el papel. Ja? Esteu? Sí? Sí, per aquí? Si no, li deixa-li un conflicte. O li generes i ja està. Molt bé. I ara fem una mica de memòria del que va passar fa 3-4 mesos. Segur que tampoc vau tindre cap conflicte llavors. Nadal és un bon moment de l'any. Que busqueu un record d'un conflicte de desembre a Nadal.
Sí. més o menys. Haig d'anar a tornar els regals, qualsevol cosa senzilla. Em tornen a regalar període el així, jersei aquell que no m'agrada. 3-4 mesos. I a més de recordar-ho, deixeu-ho per escrit. Ja? Sí? Sí? Increïble, tenim de tot, eh? Demanes alguna cosa, conflictes. Sí? Fondo? I per acabar, volem que trobeu algun conflicte que va passar fa un parell d'anys, entre un any i dos. Segur que en trobeu algun. Les demències encara us falta un temps per desenvolupar-les. Us convido que si ara us fessi una foto, una autofoto, penseu com teniu el cap i com teniu els ulls, per recordar-ho. Són curiositats. Ja us explicarem què. Ja? No? Vale. Posem-nos en situació. 2017. Vacances, per exemple. Qui va fer o qui no va fer. No? Segur que hi ha coses. És que els conflictes comencen des de bon matí, que em poso avui, ja tinc un conflicte. Veus? Aquesta blusa avui la tinc arrugada, jolines. Ja tinc un conflicte amb mi. L'hagués planxat o... No? M'haig de fer el tàper. Tinc que anar. Tinc un conflicte. Alguna mica més de cos, però... Sí? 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 Te'n deixem un? No? Cotxes, circulacions... No? Sí? T'ha vingut? Vale. Doncs ja el paper el podem doblegar, guardar, perquè sortirà d'aquí un ratet. Correcte? Bé, ja ens hem presentat ràpidament. Com a detall, ell ve de la part sanitària, jo vinc de la part enginyeria, cotxes, avions, trens, i de la part més humanística, des de la part de la psicologia, PNL, coaching, i disfrutant, fem el que farem avui. Som una parella una mica especial, sanitari amb un enginyer, però ens en sortim. Per què aquest taller? Què és un conflicte? Habilitats i eines de PNL, tipus de conflicte, antídots al conflicte i pràctica. Això és el menú d'avui i ens queden pocs minuts. Ens posarem les piles, ens mourem una miqueta i ens posarem les piles. A grans trets, la pregunta potser que pot quedar una mica estrany, què és la PNL? Algú li sona, sap què és la programació neurolingüística? Hola? I no... Què és la PNL? Vale. Molt ràpidament, i podeu buscar a les grans fonts com Sant Google, programació neurolingüística. Què us ve quan diem programació? Jo no he dit modificar encara. Els nostres pensaments, si tens paraula modificar, perfecte. On tenim l'ordinador? Bé, també tenim els somàtics, el cos, però bé, el principal, els programes. I els programes d'on penseu que venen? Doncs d'abans de néixer, segurament, i segons les mirades d'enginyeria ancestrals, tenim programes fets, programes que anem desenvolupant, programes que entrenem, creem autopistes de sinapsis entre neurones a base de repetir, programes. Programes com pot ser donar la mà, programes que veurem després. Neurològics són pensaments. Sí? I lingüístics per què? Per la forma en què ens comuniquem.
Sí? La PNL ve des de l'observació dels anys 60, d'uns gurus, allí podeu buscar la història que és bastant distreta, i ve de l'observació de grans terapeutes de com aconseguien èxit molt ràpid front a altres mètodes de treball que no se'n sortien o trigaven moltíssim. I té a veure amb el llenguatge, amb com explicar, com parlem i com prenem això que comentem i ho analitzem. Programació neurolingüística. Preguntes més o menys una mica aclarit, una mica, dona per molt, si hem de parlar de PNL tenim per moltes hores, però com a mínim desaturar que aquestes sigles signifiquen alguna cosa. Programació neurolingüística. O sigui, com estem programats, com ho processem i com surt, com ho verbalitzem. I després com ho percebim, com de processar. T'he donat resposta, més o menys, perdona? Sí? Dubtes? Avancem? Vinga. Bueno, el senyor, l'hem posat una mica guapo avui. Per compartir experiències i oferir eines enfocades a situacions de l'entorn quotidià. Entorn quotidià per què? Perquè qualsevol moment podem tindre contradiccions i ens passem la vida comunicant. Correcte? Temps, anem justos a temps. Conflicte. Què és un conflicte? Això és un conflicte. No tindrà qui em respongui. Un malestar. Vale? Què més? Un xoc. O el temps. Contradicció. Manca d'enteniment. Vinga, per aquesta banda. És increïble. Tothom, tot el dia que hi ha un conflicte, jo no m'entenc amb ningú, preguntar la definició... Pensar diferent. Seria una acció després del conflicte. O sigui, està dins, però... Deies? Angoixa, tristesa, són estats que estarien associats, no? Doncs hem de tenir en compte que la paraula conflicte és un company més a la feina a moltes seccions o organitzacions. Sí? Sempre n'hi ha un cert clima que entres per la porta i dius tot el que n'hi ha aquí. I això ens passa de tant en tant. I a més, si tenim en compte el cost que suposa per l'organització, és un cost elevat, que ens passa factura, tant a l'organització com a les persones que formen part de l'organització. I molt sovint ens l'enduem a casa i el compartim amb les persones que ens envolta, amb la qual cosa té una repercussió significativa. Hem de tenir en compte que les organitzacions són sistemes de persones i en qualsevol sistema, en funció de com jo em posiciono, fa que la persona que tinc al davant o les persones que tinc al davant en retornin. I en funció de com em posiciono davant i com gestioni jo una situació de conflicte, tindrem una escalada o una desescalada d'aquest conflicte. I el que hem de fer, sí o sí, en tots els casos, és comunicar-nos. Perquè inclús quan no ens comuniquem, ens estem comunicant. Si jo ara em giro i no us dic res i us ignoro, què estic fent? Us estic dient coses. Amb la qual cosa, fins i tot quan tanco la boca, estic comunicant. I hem de començar a ser conscients que a vegades és tan important el què dic com el com ho dic. O a vegades és molt més important el com que el què. Què és un conflicte? Ara us demanarem que en petits grups, tres persones més o menys, que em sembla que surten els números, 3, sí. En grups de 3, feu una definició petita i ràpida de què enteneu per conflicte. Ràpid vol dir 2 minuts. 2 minuts vol dir que hauríem d'estar de peu, si hauríem de decidir en 15 centens, ens agrupéssim tots a la vegada i ja ho tinguéssim. Sí. Sí?
Ja? Ja ho teniu? Ja està, no? Era ràpid. 2 segons o 2 minuts? Ja està? No, hem començat. Ja ho teniu, no? Vale, si ho apuntes és que ja esteu. Vale. Ja està? Perfecte. Ho tenim, no? Sí. Vale. Sí. Sí, Elles ja ho tenen, no és per feu posar pressió. una definició conjunta i per Hi escrit. ha 2 grups que ja ho tenen. Ja? Ja estan acabant, ja hi ha 3 que han acabat. Sí, ja han acabat, ja hi ha 3. Sí, però ho dic perquè... Ja ho teniu? Sí? Ja n'hi ha 4, Sí? Ja ho he apuntat. Doncs vinga, aprofiteu. Ja està? Ja ho tenim? Sí? Ja està, no? Sí, fa temps. Ah, fa temps, gràcies. Fet? Fet? Sí? Ja està? Sí, més o menys. Oh, no, abans m'heu dit que sí, a partir de la vostra consigna m'he anat a dir a tothom que era que sí. Diem que sí perquè... Heu dit que sí, perdoneu, han dit que sí perquè sí. Sí. Ho han dit perquè sí. Sí, són així. Vale. Moltes gràcies. Us convido, perquè així estarem més a prop de les veus naturals, vindre cap aquí una miqueta, si voleu costar vosaltres una mica més cap aquí, així guanyarem en veu, sabent que al costat tenim una gent molt simpàtica que riurà, però nosaltres riurem més i s'aniran a la misèria d'escoltar-nos a com riem nosaltres. Val? Perfecte. Perfecte. Ja està? Si el problema el tenim allà. Bé. Ràpid. Quina és la vostra definició? Una situació de discrepància d'opinions, pensaments que pot generar canvi o oportunitats, en positiu o negatiu, depèn de com estigui conduït aquest conflicte. Doncs en la mateixa línia comentaven que és una falta de consens, desacord, una discussió entre dues parts, però que si mirem la part, diguéssim, de construcció, seria un generador de canvis, no? Una oportunitat per produir el canvi. Pues nosaltres hem fet una frase molt curteta que és un problema derivat d'una confrontació d'opinions. Per aquí hem dit que el conflicte ens remetia una mica a una situació de desacord que genera malestar, una situació de crisi que la podem analitzar més si és un conflicte intrínsec amb un mateix o amb una segona part, i ens hem quedat una mica aquí. Doncs és una situació o espai en el que no hi ha diàleg o acords o enteniments. És una situació de contradicció, desavinença amb un mateix o amb un altre o altres. Un mateix, anem sumant. Veieu que anem sumant totes les definicions que hi ha colors diferents, però que us encaixen? Si us van encaixant? Situació que es genera amb la interacció negativa amb el teu entorn o tu mateix. No s'hi hauria de mirar Sant Google, Gràcies. Gràcies. Veieu una mica els colors com van canviant? Elles ens explicaran després. Sí? Anirem fent el sumatori de cada un dels criteris partint del tot, no? I ara veurem què ens diu la tècnica. Abans de començar, us explicaré el meu primer conflicte amb la meva dona quan vaig anar a viure amb ella. I era quin era la posició correcta pel paper de vàter. Es col·loca pel davant o es col·loca per darrere? Aparentment, una petita tonteria en el dia a dia quotidià va significar unes setmanes, gairebé mesos,
de conflicte significatiu. Fem una juguesca que és bastant divertida. Fem dues files. Els d'aquell costat cap allà i els d'aquest cap aquí. Ràpid. Ja, vinga. Això és estadística física. La part d'enginyer que ha de fer estadística de tot. M'és igual. En sèrio. Jo és que a vegades el poso d'una manera, a vegades d'una altra. Ves, corre. Bueno, semblava que era un conflicte, no? Ja... És un tema d'estadística, ha guanyat la meva dona. Vale. Gràcies. Gràcies. Doncs al final això és un reflexe de les coses que passen el dia a dia, que les coses més tontes poden generar un conflicte important. Després, més endavant, explicarem alguna forma de solventar-ho. Doncs a nosaltres, la meva primera temporada visquem amb la Marta, la meva dona, va ser un dels temes que vam haver de polir, era cap a on posaven el paper de vàter. Jo us agraeixo la gràfica, perquè porto anys discutint amb ell això, i ho anem veient, que hi havia un raonament que defenia la Marta, però no, ell continua, però bueno. M'agrada portar la contrària. Si ens anem al diccionari, recopilant una mica les definicions vostres, doncs, què diu la RAE? Conflicte té diverses accepcions, des de combat, lluita, baralla, enfrontament armat, compromís en situació desgraciada de difícil sortida, i les dues definicions que més ens agraden pensant en aquest taller serien el problema, qüestió, matèria de discussió, un conflicte de competència de jurisdicció, o a nivell de psicologia la coexistència de tendències contradictòries a l'individu capaces de fins i tot generar angoixa i trastorns neuròtics. I finalment l'última és moment en què la batalla és més dura i violenta. Esperem que avui aquí no arribem. Si ens anem a l'origen etimològic, la paraula conflicte ve del llatí conflictus, que està formada per un prefix, el con, que ve de convergència, d'unió, i pel participi fligere, de cop, amb la qual a nivell etimològic estaríem parlant del conjunt de cops o el cop entre varis, que al final en essència és un plet entre diverses parts. Qüestions fins aquí? És que em despisteu. Diu que sí, fa així. No? No? Avancem. Ja tenim clar més o menys el que diu Sant Google i la RAE respecte al conflicte, no hi ha dubtes. Hem vist que hem anat sumant, jo crec que hem arribat al mateix punt o alguna més. I ara veurem molt ràpidament eines que donen per unes 200 hores de formació perquè veurem, perquè les tenim integrades segur. Sistemes de representació. No us heu fixat, però us convido a la propera hora que us fixeu quan parlem amb algú què li passa a la cara, què passa amb els ulls segons on està el record. Correcte? Senzill. Dona per molt, però serà el primer indici, que hi ha gent que potser ja ho coneix, però refrescarem. Àncores. Sabeu o noteu, us imagineu que pot ser una àncora personal? Sí, té relació. Té relació. Poden ser records, experiències que et disparen, tenen uns disparadors màgics, i veurem després el per què ho expliquem així, i et fan reaccionar. Àncores. Estem plens d'àncores. Després ho veurem més detall. Estats associat i dissociat. A vegades pots estar parlant en primera persona o pots estar parlant com si et veiessis, veient l'acció davant. Dissociat o associat? Estàs associat o dissociat? Estats. Alguns preceptes de la programació neurolingüística, alguns, senzills. Una és que el mapa no és el territori. Quan us diem que el mapa no és el territori, què us ve? Quantes vegades seguint el Google Maps et diu que tires per un carrer el mapa i arribes al territori i l'han canviat de sentit o l'han tancat? El territori. El mapa territori també és
el fet de tens una visió, però no és la realitat. El mapa, el teu mapa no és el territori. Que no hi ha fracassos, que és feedback o aprenentatges, ajuda bastant com a concepte. No hi ha fracassos, feedback o aprenentatges. Que darrere de tota acció hi ha una intenció positiva, per molt salvatge que us sembli l'acció, sempre hi ha una acció positiva. És una de les màximes de la PNL, d'entendre què hi treus de positiu amb l'acció que estàs fent. I si en teniu dubtes, posem un exemple, que no enteneu quina és l'acció positiva, però existeix. Des de la baralla entre dos germans, que a vegades amb unes metodologies els vas preguntant per a què ho has fet, per a què ho has fet, per a què ho has fet, i primer són excuses, són no, és que m'ha pres el llapis, no, és que l'altre dia em va fer no sé què, i la intenció positiva final és que vull que m'estimis més i et crido l'atenció, perdó. La intenció positiva. I per acabar, submodalitats. Què són les submodalitats? Quan heu començat a escriure un record d'un conflicte, heu posat imatges, heu recordat imatges o sons? Imatges, sons, olors? És més delicat, però interessa, és molt interessant també, olors. A partir dels sentits hi ha tècniques que el que fem és augmentar o disminuir les submodalitats. Correcte? Molt senzill. Colors, olors, sons. Fins aquí és una pinzellada molt ràpida del que representa molta formació, però avui farem petits tocs i és interessant que el que us soni. Algun dubte? Qüestió? Nain? I l'escolta activa. Correcte? Quan estem escoltant amb tots els sentits, no tan sols què ens està explicant, què té la història, sinó com ho estem rebent, quin és l'impacte emocional que ens produeix a nosaltres i com des de la neutralitat oferim que l'altre continuï explicant. Farem una mica de pràctica d'això. Tipus de conflictes. Àncores, no? Té a veure amb la trajectòria de formació PNL. Una àncora. Qui vulgui compartir, algú ha estat amb una persona, amb un grup de persones, i no sap per què nassos no li cau bé? Algú ha tingut aquesta vivència? De dir, és que no sé, he estat amb algú i no sé què és, no m'ha parlat, no ha fet res, és que ni el conec ni la conec, però no sé què és, però no m'entra, no... Nain. Sí? Ah, sí, s'han dormit una altra vegada, no. Sí? Sí? Us sona això? Vale. Mica de descripció, però va més que ho expliquem. I amb les olors? Sí? Quan anem de botigues, us heu fixat ja el màrqueting de l'olor? Vas al Bresca i surts de... canvies el mango, un altre? Doncs hi ha curiositats que són àncores, en el fons són àncores, que hi ha gent que a la primera et cau molt simpàtica o molt simpàtica o la rebutges tan sols per l'olor. I això és una àncora que tenim instal·lada. Hi ha altres àncores que pot ser el timbre de veu, el com et donen la mà, el com et posen la mà a l'espatlla quan t'estan explicant alguna cosa, el com et fan per acompanyar-te si t'agafen del... Mira, s'ha recordat d'alguna cosa? Ho deixarem aquí. Això són àncores. Dubtes? Això genera conflictes i a vegades sabem el per què i moltes el no ho sabem. No sabem per què. I pot ser que la persona, com deia abans, no en té culpa. És que no en té cap culpa. Soc jo que amb la meva programació, lingüísticament, genero coses que me les he fantasejat jo. Àncores. Estan al meu programa. I són úniques. Una altra possibilitat són els egoconflictes. Allò que quan entrem no estem discutint tant sobre el tema, sobre si sóc jo o ets tu qui té raó. No us ha passat mai, no?
que en el fons esteu parlant del mateix, però l'important és que jo digui la darrera paraula, que sóc jo el que tinc la raó. Màgic conflictes. Aquest és el que a mi em fascina, el màgic conflictes. Us deixo una mica, d'acord? D'alguna manera, feu tasques per a altres persones? Sí. D'alguna manera, quan comenceu les tasques, feu màgia? Em refereixo a... Hauríem de preparar un informe o hauries d'atendre, tu ja saps, fes i demà m'ho portes. Si comences, estàs fent màgia. És una font de conflictes increïble. Per mi són els màgics conflictes, perquè són molt bons. Arribem a fer feina, arribem a fer coses, però la màgia ens l'han tret del barret. No hem agafat bé les especificacions, no hem entès potser el que ens demanaven. Qui ens ho explica, igual és molt habilidós o molt habilidosa i tampoc sabia què demanar-te, però com que ja sap que són màgics, ens hi posem. No he tingut mai cap problema d'aquests. Sí, no? Us sona, no? Els màgics conflictes. I al final, quan arribes i presentes el resultat, diu, si no era això, t'ho vas deixar molt clar. No? Una altra opció són els repte-conflictes. Quina diferència n'hi ha entre un conflicte i un repte? Quan teniu una situació d'aquestes divertides, com ho enfoqueu? Ja m'han endinyat un altre problema? O a veure com m'ho monto per resoldre aquest repte? Al final la situació és la mateixa. Has de passar de la situació A a la situació B, però en funció de si ho vius d'una forma o ho vius d'una altra, la teva energia interior és diferent. Les ganes que t'enfrontes a la situació és diferent i el resultat que obtens és molt diferent. Sí? Em sembla que alguns de vosaltres ja està pensant en alguna situació d'aquestes. VAC conflictes. No ve de vaca, ve de visual, auditiu, sinestèsic. Té a veure amb, us avanço, situacions que podem considerar que estamos en castellà es diu diàlogo de besugos. Resulta ser que de les coses que hem après de la PNL i que ensenyem en PNL és que ens podem comunicar per 3 canals. I això és molt divertit d'observar i entendre què està passant. Hi ha gent que quan et parla sempre estan en lo visual. Sempre parlen de coses que llueixen, de llum, que ho veuen. A més, estàs parlant amb elles i diuen, ho veus això? Però ho estàs veient, no? I ja saps, és visual. Fes-li un bon PowerPoint i te la guanyes o te la guanyes. Després hi ha els auditius. Aquests n'hi ha pocs, però són molt bons. Són aquell perfil de persona que quan anàvem a l'escola el maleïes. Diu, si està mirant al sostre, si jo l'he vist que mirava enrere, com és que respon el correcte? Està gravant. Són persones que aparentment poden semblar distretes o que no atenen i es giren i raja, ho sabien. Auditius. Et demanen normalment que li repeteixis les coses o el no lo entiendo, t'ho dic, t'ho repeteixo, té a veure amb l'audició. I els sinestèsics són els del toca-toca, els que fan les coses que diuen deixa-ho ja i anem a fer-ho, no m'expliquis més teories, deixa-ho, no escriguis, no m'ho expliquis, anem a fer-ho, fer les coses, fer. Visuals, auditius, sinestèsics. Què succeeix quan parla un visual amb un sinestèsic? Segur que a casa no ho heu viscut això, ni amb colles d'amics. Un que està, però no lo ves, no, déjame hacer, però no lo ves, déjame hacer, no? Si us ha vingut persones al cap, està bé, està bé. Són els nostres VAC conflictes i és molt interessant tindre la capacitat
tindre la capacitat de saber què està passant, de veure-ho. Perquè si et dones compte, què pots fer? Una? I l'altra opció podria ser canviar tu el teu mecanisme per adaptar-te a la seva situació. Seria el mateix que si tu vas donant un tom i et ve el típic japonès amb la càmera de fotos i comença a parlar-te en anglès. Tu pots continuar parlant en català o fer l'esforç, si vols comunicar-te realment amb aquesta persona, de clic i canviar l'anglès. Això, a modo d'assistència social, de veritat que és una eina bastant potent. Detectar ràpidament la persona en quin canal està és el primer canvi ràpid que pots fer, que és calibrar-ho i entrar. I la persona canvia. És bastant màgic, de veritat és bastant màgic. Improviso conflictes. Va una mica lligat al màgic conflicte. Quan no tenim un objectiu clar, no ens han donat aquestes pautes nítides i improvisem. I anem fent el que ens sembla que pot ser el que pretenia la persona que es fa l'encàrrec o no. Quantes vegades esteu tots assentint pensant en situacions que... Té la màgia, quan es s'uneix amb el màgic, el millor és que qui t'ha donat l'encàrrec ho modifica, però a més no té la dignitat de dir-t'ho. No, ets tu que no t'enteres. En comptes de dignament dir, mira, saps què? I anava a dir, bueno, ho diré, al lavabo, i al tornar se m'ha encès i crec que no anem bé per aquí i hauríem de fer-ho cap allà, no? Això és digne, perquè no parem, estem tot el rato pensant, però que no t'ho digui. I després que, és que no, plantejament t'ho vaig canviant, no anem bé per aquí, i vas d'un costat a l'altre, tu amb el barret, traient conills de la xistera, anar fent virgueries, i l'altre, com que acaba que va on té que anar cada 4 hores, torna i t'ho canvia. Ja no he dit la cafetera, si no. Com dèiem, aquest conflicte va molt de la mà del màgic conflicte i al final sou uns asos de la improvisació, perquè al final aconseguiu anar adaptant-nos als canvis de vent de la persona que us fa l'encàrrec. Territori i conflictes, aquests són divertidíssims. Esta és mi silla. Alguna vegada, per jugar, arribes a una reunió, que saps que el Juan s'asseu allà i aquella és la seva cadira, i arribes tu una mica abans i te seu segura què passa. I veus que l'altre arriba, per cortesia, no et fa fora, es seu a una altra banda i comença a bellugar-li el cul incòmode, que n'hi ha alguna cosa que li molesta. No cal que penseu en persones, sempre. T'ho fan. Bueno, ara ja saps a què juguen. Només que ens toquen el nostre espai, ja ens posem, és la meva cadira. Ahí em sento jo. A modo familiar també passa això, perquè són persones aquí, a casa, a les places públiques, són persones. A modo familiar també passa, el tema dels espais, d'anclar i els territoris. És així. Si algú es posa al puesto d'una persona que no toca, doncs generes. Avancem. Nivells conflicte. Això és una part de la programació neurolingüística bastant profunda, però en modo taller ràpid fem una passejada ràpida. Resulta ser que els nostres comportaments estan associats a un procedir, a una forma mecànica, dic mecànica, no és tal, però sí un tema de nivells de com anem processant el que volem o com ens comportem. Sota la nostra mirada són els nivells neurològics, que són aquests nivells. Estan conformats ràpidament. A la base està l'ambient, seria l'entorn, el bàsic. Comportaments, l'on, el com, les capacitats. Quines capacitats tens? Les creences i valors. Té a veure amb respondre a preguntes del per a què, el per què. Estem aquí. La identitat. Amb què ens identifiquem? Allò que tu qui ets, allà surt la teva identitat. Com et defineixes?
I fixeu-vos que cada vegada anem estrenyent més la piràmide. I a dalt de tot està la part espiritual. És quan jo com a persona m'identifico, però què més hi ha fora? Pot ser un tema espiritual, allò de les persones que verbalitzen si Déu dirà, ja veurem si Déu dirà, és que la seva visió del comportament està dalt de tot. Si ens verbalitzen un si Déu dirà, on està la responsabilitat del que passi? Pregunta coach. On està la responsabilitat del que passi? Fora de la persona. Això dona moltes pistes treballant des de l'àmbit social quan parleu amb les persones, per veure què teniu al davant. Els conflictes d'on sorgeixen? Quan estem parlant una persona des de l'ambient, des de l'on estem, què fem, i l'altre està parlant de les creences. I no ens entenem, perquè no estem parlant des del mateix nivell. No parlem des del mateix nivell. Tan sols quedeu-vos amb això, que hi ha nivells neurològics, hi ha parts que s'associen amb els ensenyaments de Maslow, si us recordeu la piràmide de Maslow, és molt més ampli que els plantejaments que feia Maslow, i són bastant de cirurgia a detectar on està una persona posicionada parlant-te i on estàs tu també per generar un conflicte. Tan sols que no estiguem al mateix grau, des d'on exposem la idea, generem controvèrsia. No estem connectats. Sí? Preguntes? I us dic que això dona per molt i és una eina fonamental en processos de coaching, de desenvolupament personal, és una eina molt, molt potent. A nivell d'organització també, perquè pots anar posant departaments en cada un de les àrees per desenvolupar projectes. O fer un projecte personal, per exemple, m'invento una botiga, és on vull posar la botiga, què faré per poder tenir la botiga, quines capacitats necessito per muntar aquest tipus de negoci, quines creences i valors m'acompanyen a mi com a persona per tenir una botiga, m'ho invento, de dietètica, de productes naturals de quilòmetre zero, m'ho invento, quina identitat tindré quan tingui la botiga, passaré de ser un treballador d'administració pública a ser un botiguer, toca la meva identitat, com t'identifiques, i l'espiritual, en aquest cas, amb l'exemple de la botiga, seria dintre del col·lectiu de botiguers on em posiciono. Ho faig molt ràpid, però perquè veieu l'escalat de qüestions i preguntes quan parlem de nivells neurològics. Hi ha conflictes quan els treballem, quan ens comuniquem en diferents nivells. M'he explicat? Dubtes? Nine? Perfecte. Com deien abans, no és possible no comunicar. La resposta que fem davant un conflicte, bàsicament, si diem molt simplista, pot ser de dos tipus. La part emocional i la part racional. A la part emocional n'hi ha tres opcions. Fugir, agafo i començo a córrer, em rendeixo. Segur que heu vist el típic vídeo d'algun animaló que s'apropa un gos i es fa el mort, i la part intermitja, lluitar, m'enfronto. Però hem de tindre en compte que sempre que hi ha un enfrontament n'hi haurà ferits als dos bandos, amb la qual cosa, si ens enfrontem, hem de preveure que hem d'assumir alguna mena de pèrdua pel camí. No n'hi ha un guanyador absolut i un perdedor absolut, sinó pot haver una part que guanyi, però pel camí s'haurà deixat alguna part seva. I la part racional, eludir la culpa. Primera ley de Murphy, pase lo que pase, la culpa es de quien está a mi derecha. Segunda ley de Murphy, si no hay nadie a mi derecha, la culpa es de quien está a mi izquierda. Tercera ley de Murphy, si no hay nadie ni a derecha ni a izquierda, cámbiate de sitio. Lo importante es que otro se coma el marrón. ¿Vale? L'acord és buscar una situació de compromís que acceptem les dues parts, on tothom cedeix una mica. I finalment està la situació win-to-win. Com ens ho fem tots dos per aconseguir un resultat que sigui adequat i òptim i tingui avantatges per les dues parts. Aquest és el més complicat d'aconseguir, però també és el més potent, perquè tothom surt guanyant i tothom està content, al 100%. Amb el temps que tenim, ens queden mitja horeta més o menys,
Sí. Bueno, ho treballarem en grup, farem la dinàmica en grup, si voleu. Sí, una mica, quan hem explicat els conflictes ja hem anat deixant informació de què pot ser l'antídot des de la programació neurolingüística i els anem repassant. Les àncores, us en recordeu que hem parlat abans de les olors, gestos, formes de caminar, formes de donar la mà. Una és, personalment, identificar on està el disparador, perquè a la que el tens controlat deixes dins de conflicte amb la persona. On està el disparador? Jo he tingut dos clientes en especial, una era un accent de veu argentina, en femení a més, i amb un timbre. Fins que vam detectar que venia d'una molt mala experiència en una empresa i una situació concreta, allà vam trobar el disparador i es va acabar el conflicte amb més persones, amb aquell timbre i amb aquella particularitat lingüística. Les olors el mateix. Una colònia que es diu Àngel, que no la conec, una persona que quan sentia aquella olor, no era el Hulk, però li faltava poc. Es disparava i s'enfadava. És trobar els disparadors. Quan tenim una àncora és trobar el disparador. A modo familiar també és, pot ser des d'un gesto, germans, pares, fills, que tan sols amb una mirada ja et dispares. És interessantíssim trobar el disparador i detectar-lo, perquè si el controles igual no saltes. També hi ha àncores positives. Moltes. O sigui, serveixen per tot. L'interessant és que les pots revertir. Això són treballs a fer, però insisteixo aquí, com l'antídot és trobar què és. I poden ser coses com, tinc un responsable que quan entra al meu despatx fa un gesto que tan sols quan m'obre la porta jo ja em poso de mala llet. I això succeeix. És trobar el disparador. Quan és? Si és la cara que fa, si és de la forma que obre la porta i m'espanta perquè no me l'espero, trobar el disparador, perquè la que el trobes el pots neutralitzar. És l'àncora. Això són àncores. Tenim àncores. Si ho segueix fent, Llavors, pregunta qui li molesta. I què fas tu amb això perquè et molesta? O què hi treus que et molesti? Mireu el detall. El primer és el disparador. Si és el, com dius tu, on et porta? Quins records hi ha d'aquests, igual no és ell, és altra persona, d'un aprenentatge, d'on pot vindre aquest aprenentatge? Perquè en el fons són aprenentatges de Pavlov. Si heu estudiat alguna cosa de psicologia, aprenentatge. Aprenentatge és una cosa que s'ha anat repetint en positiu o en negatiu. Igual hi ha gent que, a mode de manipulació, et troba el teu disparador perquè tot ho facis. Sí, mira, maco, ara, si us plau, em podràs fer això? Com que m'ha dit maco. I això em recorda, quan jo era petitet, que la mama em deia maco, i me l'estimo molt, i m'estimava molt, tota aquella persona que ve a mi i em diu, mira, maco, ho faig. Això és una àncora, faig broma, però les tenim. I hi ha gent que les coneix, que sap com trucar-te per telèfon i demanar-te les coses que fa un minut li has dit a la teva parella que no. Dissabte podrem sortir? No, perquè tinc una feinada dissabte. I truca algú, és màgic, i t'activa. Són àncores. Sí? I pensa també que només el fet de passar de l'inconscient i d'un procés automàtic al conscient ja canvia la situació, perquè ja saps que n'hi ha coses que estan passant i trenques el fil pel mig. Només en posar consciència. Després, si a més la treballes, ja l'hòstia. Sí? Els conflictes. Amb les ulleres de la PNL, una eina molt potent és el que en diem triple posició perceptiva. Qualsevol situació, totes tenen un mínim de 3 punts de vista diferents. La visió del que passa des de les meves sabates, des del jo, però puc imaginar-me com estarà visquent la persona que tinc al davant aquella mateixa situació. I la tercera posició seria com la veuria el Josep assegut en aquella cadira si jo estic parlant amb ella del mateix tema i la mateixa situació. Amb això el que fas és engrandir la teva forma de veure i viure aquell moment en concret, perquè no només et quedes amb la percepció meva, que és l'habitual que tots tenim, sinó que tens
la capacitat de posar-te a les sabates de la persona que tens al davant i posar-te a les sabates d'un observador neutral i extern. I només això fa que comencin a canviar coses. Els màgics, ja hem parlat abans i van sortint, els màgics conflictes. Per mi un dels millors és preguntar el per a què. El per què no. O sigui, quan ens dona una tasca, el per què ens acostuma a portar al passat, ens porta excuses. El per a què ens llença endavant. Si et dona una tasca, preguntar el per a què et dona significat del que tens que fer. Bastant senzill, el per a què. Està mal dit en català, perquè en castellà és molt fàcil, per a què, però per remarcar-lo, per això ho faig, el per a què. Ara, si havíeu pensat algun abans d'aquests dels màgics, com hauria sigut la situació si al moment... I això, per a què? Quin és l'objectiu final? I forcem a la persona que es dona la tasca a que defineixi. I la resposta de no, tu ja ho saps, que n'has fet moltes. No, avui no. Avui necessito que m'especifiquis, si no perdrem el temps. Com hem dit al principi, el cúmul de tot això és molts diners, d'hores perdudes, molta, perdoneu l'expressió, mala llet generada innecessàriament. I al final acaba sent la butxaca dels contribuents i de tots i l'estat de salut de tothom, de cada un de nosaltres. El repte conflictes, com us deia, és fer un reenquadrament per intentar trobar la intenció positiva que n'hi ha darrere d'allò que t'estan demanant. Tot té una intenció positiva, encara que sigui molt egoista i només afecti aquesta intenció positiva a la persona que t'està fent l'encàrrec. Però alguna cosa voldrà guanyar. Si ets capaç d'entendre aquesta intenció positiva, tot canvia. Perquè llavors no ho fa només per fer-te la guitza. És que ho necessita per alguna altra cosa. Que sigui difícil no vol dir que sigui impossible. Vol dir que hem de treballar una miqueta més. I també, com tot, és un tema d'entrenament. Bugs, ho he explicat abans una miqueta. Intentar detectar des d'on està parlant l'altra persona per calibrar. Si és d'una persona del fer, doncs t'explicaré les coses fent. Si és dels visuals i jo soc dels auditius, doncs quan t'ho expliqui posaré un paper davant i et començaré a fer dibuixets perquè entenguis o esquemes o lletres i entrarà segur. Canvia moltíssim la comunicació, molt. Si detectes els bugs. Això hi ha als anys 70 als Estats Units, quan es va començar a estudiar a fons i a posar en pràctica la programació neurolingüística, una de les primeres aplicacions comercials d'això va ser, us recordeu una marca que es diu Tupperware? Ui, sí, la meva mare en tenia, no? Això ja costa. Això es venia, i es ven però d'una altra manera, trucant al timbre a la porta, t'obria un senyor o una senyora i amb dues preguntes claus treien des d'on parlava, des de quin és el seu bug i en quin estat es troba la persona. De forma que a l'entrar, com deien a la conferència, al rebedor, estava programat. Sabien respondre amb el canal i l'estat emocional. On es troba bé vostè perquè, clar, això que porto jo, pam, va. Tècniques comercials. Però és interessant, enfront als conflictes. Sí? Quan li aneu a presentar un projecte al vostre responsable, si abans el calibreu i averigueu de quin bug és el predominant, us serà més fàcil engrescar-ho al projecte? Hi ha un tema interessant. El bug no se nace. No se nace. Tots tenim totes les capacitats. És molt interessant veure en quin entorn domina un bug sobre una persona. Segurament quan estem acotxant els fills al llitet estem en sinestèsic i quan estem parlant tècnicament sobre un producte potser estem en visuals. No és que allò que ja l'he pillat al Manolo, és visual. No, aneu al tanto perquè depèn del moment, de la circumstància. Justament per això és important calibrar en cada moment quin és el predominant en aquell moment. Sí?
com hem dit, els conflictes. Si tenim la capacitat d'adaptar el llenguatge i el missatge que emitim al visual, a l'auditiu o al cinestèsic de la persona que tenim al davant, ens serà molt més fàcil engrescar-ho al projecte o entendre i comunicar-nos per resoldre la situació que estem treballant. I a vegades és una cosa tan tonta com decidir quin és el canal predominant. I li faré un petit plànol, li explicaré verbalment o el faré que passi ell i que faci l'exercici perquè passi per l'experiència. Els d'improvisar, on penseu que pot estar la solució? En definir objectius. Fer servir el per a què. Quan definim objectius, què més hauríem de fer? Us sona el mètode SMART? SMART Clear, hi ha diversos mètodes estandarditzats. M'has demanat una tasca, per quan la vols? Perquè a vegades ens donen una tasca i se'n van i et quedes, i això per quan ho deu voler? Potser que ho faci ara, no? Perquè m'ho demanarà. No, establim quan la vol, el model de presentació, si és possible que canviï l'objectiu, bastant interessant, perquè igual et donen una tasca a 6 mesos vista i és molt interessant que t'expliqui, no, mira, d'aquí 3 mesos tinc una reunió que potser ens canvien les subvencions i això pot tindre canvis. Marca-t'ho a l'agenda per tal dia i tornem a parlar per si hem de recalibrar tot el projecte que estàs desenvolupant. Si això no es fa, si no es provoca o es pregunta, l'altra persona ho dona per fet que tu ja ho saps, que ja ho has entès o que tens un barret màgic, que tot ho veus allà i que sabràs la solució. Sobretot, especificació, claretat, planning i el per a què. Insisteixo, el per a què és vital. El territori conflicte. Hem parlat abans de l'incòmode que et sents quan et canvien la cadira. Doncs tornem a passar per la triple posició perceptiva, podem entendre per què és important per ell tindre la mateixa cadira sempre. A lo millor podem entendre la seva posició o a lo millor inclús podem fer que ell entengui perquè és important per ell i deixi de ser tan important. Perquè, com diu el dibuixet, a vegades la mateixa realitat la podem interpretar d'una forma diferent en funció de des d'on l'estem observant. Això és bastant interessant per si teniu família o canalla a prop. Quan hi ha conflictes entre dos, que acostumen a ser entre dos, és jugar a canviar els papers. Entre dos germans, per exemple, que estan fent el que fan els germans, estimar-se a la seva manera, canviar-los el paper. Els enganxes, què està passant? Para, tu aquí. Canvies, explica't, explica. L'altre s'explica. Ara canvia-vos. Com ho veies tu, com ho veus? El que està explicant. I ara sortim tots i imaginem-nos que estem aquí posats. Com ho veieu, això? I acaben rient bastantes vegades. Acaben rient bastantes vegades. Però és interessant, perquè si els nens aprenen això de petits, i les nenes, inclús entre ells es paren i s'ho fan. Per què t'estàs discutint per això? Vine aquí, no? Mira tu. I perd molta força la discussió, perd molta força el conflicte. Sí? Els nivells, ho he comentat abans, saber des d'on ens ho estan plantejant, des d'on estan parlant. Si estan parlant des del com faig les coses i jo estic pensant en el per a què faig les coses o el què faig, amb quina és la meva identitat, molt interessant saber des de quin nivell estan parlant. I com us hem dit al principi, això és una pinzellada molt ràpida de moltes altres aprenentatges que caldrien. Però per avui jo crec que ja en tenim suficient i bastanta teca de què hi ha aquí dins. I ara ja anem a l'exemple pràctic. Aleshores, torneu a fer grups de 3 sense repetir, excepte un grup, torneu a fer grups de 3 sense repetir. I tenim 5 segons. 1, 2, 3, 4, 4,1,
4,2, 4,3, 4,4, 4,5, és ben màgic. Aviam, amb el full heu apuntat conflictes o reptes, diguem-ho així, reptes per avui. Us convido a que decidiu qui és A, B i C. Ja, algú té que dir jo soc A, jo soc B, tots té A, B. Acabem de tindre un conflicte. Hi havia qui no tenia el paper i tenia un conflicte. I l'ha anat a resoldre. Llavors, quina lletra ets? C. A, B, C, us ha repartit? Perfecte, us ha repartit? No era difícil. A, B, C, B. Aquí darrere? Sí? Vale. Aleshores, com diu el dibuixet, A explica, B i C hi escolten. B i C, amb el que ja sabem d'avui, hauria d'identificar a modo personal de què estem parlant. Quin modo de conflicte estem parlant. Ens presenten, sí? Només escoltar, sí? I anem passant. Quan ha acabat, B explica, A i C escolten. Sí que ens dona temps. Tenim un minut per explicar, perquè no dona per més. Ens assentem? Ja? O de peu, si voleu de peu, de peu. Vale. Sentim-lo del temps, de veritat, perquè acabarem a l'hora. Hem promès una hora i mitja i una hora i mitja. Vale, sentim el temps. Hem anat a tota velocitat, hem tingut que fer canvis de com és la dinàmica original, perquè se'ns ha menjat el temps una mica. Hem anat recalibrant a tot arreu, els equips, perquè anéssiu fent, i el que ens interessa és l'aprenentatge que ens emportem avui. A part de tota la teoria que us hem estat donant, veure i ràpidament, amb una parauleta, cadascú què s'emporta avui, de l'anàlisi que hem fet dels conflictes, de què ha passat al compartir-lo amb els grups, com heu percebut quan algú us ha donat un... Mira, i si fos un conflicte d'aquest tipus? Com ho sentiu? Com us remou? El saber que potser pots tindre una alternativa o reflexionar de com va. Bueno, així el primer que em ve al cap és una mica potser negatiu, no? Però és com complexitat, no? Perquè... Funciona? Sí. Vale, doncs que crec que amb la societat en què vivim tot va molt ràpid i aquest tema dels conflictes ens demana aturar-nos i anar a poc i analitzar. I a vegades estem immersos en un dia a dia que no ens deixa tampoc aquests espais per... Complexitat. Sí, aturar-nos està bé també. Bueno, m'emporto eines per analitzar conflictes i per intentar resoldre. Clar, és poc temps, però com a mínim la consciència que existeixen aquestes eines i que es poden veure els conflictes des d'aquesta perspectiva. Per mi és un sumatori a alguna base que potser ja portava de la programació neurolingüística i és un sumatori a més, però crec que cal més formació, aprofundir una miqueta més. Jo el que m'emporto és creure que el conflicte és inherent a la persona, que el visquem cada dia i m'he donat que de vegades el conflicte no va amb mi dins de la meva feina, que el té l'altra persona amb ell mateix o amb una situació que viu, però que l'intenta traspassar a mi. Llavors tinc eines ara per intentar resoldre.
Bueno, jo m'emporto la importància de saber parar i prendre consciència de totes aquestes eines que ens heu explicat. Jo m'emporto l'habilitat de la calibració, que de vegades el dia al dia se't menja i el fet de parar i calibrar una mica i avaluar. Doncs jo m'emporto tot a nivell teòric tot el tema de tipus de conflictes, que és molt interessant a l'hora d'analitzar quan tens un conflicte d'on ve. Jo principalment, sobretot la part de com solucionar aquests conflictes i la complexitat que tenen les diferents solucions segons el tipus de conflicte, sobretot. Doncs jo l'aprenentatge que vivim rodejats de conflicte i potser ens costa parar-nos a pensar exactament quin tipus és i com l'eina per solucionar-lo. Jo una mica la línia en el que diuen les companyes de que nosaltres treballem amb el conflicte diari, doncs una miqueta aquestes eines ens serveixen com per resituar-nos a nivell professional. Comparteixo les opinions que s'han dit fins ara, però sobretot jo em quedo amb la triple posició perceptiva. Per mi penso que és molt, molt important. A mi m'ha agradat molt el taller i m'emporto que l'explicació ha estat molt clara i també que jo crec que necessitem molt entrenament per poder arribar a tot això, però que és molt interessant. Jo comparteixo les idees de les meves companyes, però sí que recalco molt que em fa reflexionar. Necessitem un espai de reflexió més ampli i necessitem un espai on poder, sobretot parar, que també ho hem comentat, parar, reflexionar, ficar objectius, el per què, el com i qui, sobretot. Jo em quedo amb els backconflictes i les seves solucions. Jo m'ha agradat molt, però penso que és una eina on s'ha d'aprofundir més i per poder-la treballar més en el dia a dia. Jo m'emporto aquesta taula que m'ha agradat molt, aquest ordre, el conflicte i les eines. Jo m'emporto també la mirada més àmplia quant al conflicte, que és el més important també. M'enduc la importància de la comunicació, la verbal i la no verbal. Jo m'emporto la reflexió de lo important que és la introspecció, conèixer-nos a un mateix i no ser tan egoistes per no tenir tants conflictes. Jo m'emporto lo important que és treballar amb equip i buscar la manera de treballar els conflictes no com una eina negativa, sinó com una forma de créixer i veure els reptes i les oportunitats que ens aporten. Jo m'emporto els tipus de conflicte que et clarifica moltes vegades els moments aquests de tensió i la seva reflexió en això i que sempre acaba sent un procés molt empàtic, tot plegat. Com molt bé heu dit molts de vosaltres, això és només una pinzellada, de fet forma part d'una formació molt més ampla de 200 hores, amb la qual ha sigut això, només una pinzellada i ràpida, per temes de temps. L'objectiu era remoure una mica, crec que ho hem aconseguit, de despertar interès a l'hora d'analitzar com ens fem conflictes nosaltres mateixos, com els tractem, i era això, una, que veiéssiu que hi ha eines, dos, que hi ha tècnica a sota i que hi ha solució, que ens ho hem d'aprendre i, com bé heu dit diverses vegades, para, analitza i treballa. Gràcies a tots i a totes.